A la Terra conviuen molts milions d'espècies d'éssers vius. Els científics creuen que la vida va néixer en el planeta fa 5.000 milions d'anys, quan una petita molècula es va copiar a si mateixa. D'aleshores ençà, les espècies vives s'han anat multiplicant i reproduint, aconseguint cada cop un grau més elevat de complexitat. Aquests milions d'éssers vius, diferenciats entre ells, com es presenta a la Universitat Autònoma de Barcelona, s'han classificat en un sistema anomenat dels 5 regnes. Però al costat d'aquests elements diferenciadors existeixen també estretes relacions d'interacció que, en un cercle d'extinció i evolució entre les espècies, faciliten l'equilibri ecològic. Molts cops és l'actuació del mateix home la que altera aquest equilibri. El vídeo que els oferim és una producció del Departament de Biologia Animal, Biologia Vegetal i Ecologia. Es refereix als 5 regnes del ser viu, als diferents sers vius. El vídeo també inclou un tema ben important i ben interessant pel futur de la nostra ecologia, el futur del mig ambient. Veuran com el vídeo els interessa. Antigament, els estudiosos consideraven només dos regnes, els animals i les plantes. Actualment, es veu que la vida no pot ser dividida d'una forma tan simplista, sinó que s'ha de considerar com un gran arbre, molt ramificat, i que hi ha hagut una evolució que ha donat entre 3 i 10 milions d'espècies. L'esforç per classificar i ordenar aquesta gran varietat viva ha originat el que en diem la sistemàtica. El sistema dels 5 regnes i els seus fílums ha obert noves vies del pensament sobre aquests organismes i la seva evolució. Volem remarcar l'existència d'unes pautes o d'un mètode científic que caldria seguir. Aquestes pautes es poden resumir en els següents punts. En principi, la recol·lecció del material, després la preparació d'aquest material, la seva observació en lupa, en microscopi i, posteriorment, la interpretació sobre el que estem veient. Éssers vius es caracteritza per la gran discontinuïtat que hi ha entre individus i espècies. Aquesta heterogeneïtat és el resultat final de l'adaptació dels organismes vius a unes condicions físiques que es distribueixen de forma desigual. Actualment, la biosfera és com una instantània fotogràfica que pertany a una llarga pel·lícula. Les espècies han anat canviant al llarg de la història de la vida a la Terra, en una evolució que mai no s'ha interromput. La riquesa d'espècies, en qualsevol seqüència de la pel·lícula de la vida, és el resultat de l'equilibri entre les causes de l'extinció i l'evolució. En l'actualitat, s'estima que existeixen entre 3 i 10 milions d'espècies diferents. L'origen d'aquesta gran diversificació es remunta als mateixos inicis de l'univers. Fa 15.000 milions d'anys, l'univers no tenia forma, no hi havia estrelles ni galàxies i no existia la vida. Només existia l'hidrogen, provinent de partícules elementals d'una bola de foc originada en la gran explosió inicial.
Les acumulacions d'hidrogen es van anar fent compactes, van augmentar la seva massa i les contraccions consegüents van provocar violentes col·lisions dels àtoms que van elevar les temperatures i van produir l'energia necessària per superar les forces nuclears. De l'hidrogen simple es va formar l'àtom més pròxim en complexitat, l'heli. De l'heli, el carboni. El carboni esdevingué oxigen i magnesi. L'oxigen es convertí en neó i el magnesi en silici. El silici es transformà en sofre, fins que amb el temps s'arribà a la formació dels planetes. En el nostre planeta, fa 5.000 milions d'anys, els oceans van assolir la consistència d'un brou diluït i càlid. S'hi van formar molècules orgàniques complexes i va arribar un dia que una d'aquestes molècules va ser capaç de copiar-se ella mateixa. Van sorgir així sistemes reproductors cada vegada més complexos, fins que va aparèixer això que actualment s'entén com a vida. De les formes més senzilles, com aquesta alga blava microscòpica, es va evolucionar fins als organismes més complexos que avui viuen al nostre planeta. Per comprendre la diversitat actual de la vida, s'ha establert una classificació que es basa en 5 grans regnes. El primer, i menys evolucionat, és el regne dels mònades, que inclou organismes sense nucli organitzat. En un altre esglaó de l'evolució apareix el regne dels protoctistes, i a partir d'aquests apareixen els regnes de les plantes, dels fongs i dels animals. Aquests 5 regnes, segons la presència o absència d'un nucli organitzat, entre altres característiques citològiques, es divideixen en procariotes i eucariotes. Per classificar aquesta increïble varietat de formes vives, s'ha sistematitzat tot el món viu. A la base de la classificació taxonòmica de qualsevol organisme hi ha, primerament, el regne. El regne inclou diferents fílums, també anomenats tipus o divisions. Cada fílum inclou una o més classes. Una classe inclou un o més ordres. Un ordre, una o més famílies. Una família engloba un o més gèneres. Finalment, cada gènere inclou una o més espècies. En cada regne, els fílums són els embrancaments que representen les divergències evolutives més ancestrals. Per entendre de forma pràctica i experimental la diversitat dels 5 regnes de la vida, estudiarem un ecosistema concret, el riu. Recollirem mostres d'algues i plantes aquàtiques. Mostres d'aigua. I, finalment, prendrem mostres de les sorres i llims superficials.
Al laboratori tractarem de visualitzar les formes microscòpiques presents en les mostres recollides i determinades estructures relacionades amb els mecanismes de locomoció, alimentació o reproducció d'aquests organismes. Una de les formes vives més senzilles que trobem són aquestes cadenes de cèl·lules esfèriques. Són uns importants representants del regne dels mònades. Aquests organismes pertanyen al fílum dels cianòfits o cianobacteris, grup molt diversificat quant a formes i nombre d'espècies. En algunes famílies, els filaments són formats per cèl·lules de 6 a 12 micròmetres de diàmetre. Embolcallades amb una beina secretada per les mateixes cèl·lules. Els cianobacteris van dominar la Terra en el passat, quan aquestes formes vivents eren els fotosintetitzadors més evolucionats que existien. Sol suposa una antiguitat de 2.000 milions d'anys. En una altra mostra, observem organismes eucariotes unicel·lulars amb cilis, que no poden ser definits ni com animals, ni com plantes, ni com fongs. Per la seva organització i el seu cicle reproductiu, aquest fílum, anomenat dels ciliats, ens condueix a les portes del regne dels protoctistes. Els cilis que posseixen determinades espècies d'aquest fílum acostumen a disposar-se de forma adequada per provocar corrents en l'aigua amb la finalitat d'arrossegar partícules alimentàries cap a l'interior del seu organisme. En altres ciliats, els cilis tenen una funció clarament locomotora. Algunes espècies d'algues verdes, amb cloroplast complexos, representen el fílum dels gamòfits. N'existeixen formes unicel·lulars i bicel·lulars, o filamentoses amb cloroplasts morfològicament característics. Un fílum proper als gamòfits és el dels cloròfits. Trobem els seus representants fixats en un substrat, en suspensió dins l'aigua, o epífits sobre altres organismes, com s'observa en aquesta imatge microscòpica. Els cloròfits representen moltes línies evolutives diferents i molts científics pensen que en alguns organismes d'aquest grup tan divers es troben els antecessors de les plantes superiors. Amb característiques paral·leles als cloròfits, el fílum dels crisòfits està representat per aquesta espècie del gènere Hydrurus, que forma colònies palmades immòbils. Uns altres habitants del mateix ecosistema, representants del fílum dels euglenòfits, es relacionen també amb els fílums d'algues abans esmentats. El seu moviment es realitza a partir de l'oscil·lació d'un flagel i també per un canvi constant de forma produït pel desplaçament d'anells semirrígids que formen part de la membrana que tanca el protoplasma. El tercer regne, que es pot observar, el de les plantes, ha tingut un èxit evolutiu molt evident. El seu origen l'hauríem de cercar probablement entre alguns membres del fílum dels cloròfits, del regne dels protoctistes. En l'observació exterior de l'ecosistema triat, podem trobar fàcilment petits coixinets de molses. Les molses són una part important del fílum dels briòfits, que encara no estan prou adaptades a la vida terrestre perquè els manquen veritables teixits conductors.
Les seves fulletes estan formades generalment d'un sol estrat de cèl·lules, amb l'excepció de la regió central, on pot haver-hi un nervi pluriestratificat. Les cèl·lules, amb nombrosos cloroplasts encarregats de realitzar la fotosíntesi, es caracteritzen per tenir la capacitat d'absorbir directament les substàncies nutritives de l'atmosfera. La seva primitivitat s'evidencia en l'absència d'un veritable sistema conductor intern. En algunes espècies s'observen en les cèl·lules unes papil·les de morfologia complexa que representen una adaptació d'aquests grups per a la colonització de zones exposades a la llum directa del sol. En el regne de les plantes, un fílum proper al dels briòfits és el dels pteridòfits, grup que s'estén des del Devònic fins a l'actualitat. Malgrat que no és un fílum dominant a la nostra època, el nombre d'espècies s'ha mantingut relativament constant des de l'era mesozoica fins a l'actualitat. Posseeixen un veritable sistema conductor format pels feixos xilemàtics i els floemàtics. El xilema té la funció de transportar aigua i ions des de les arrels fins a les diverses parts del vegetal, i el floema transporta els productes resultants de la fotosíntesi. No molt lluny de les aiguasomes que constitueixen l'hàbitat dels equisets, trobem nombrosos representants del fílum més reixit del regne de les plantes, el de les angiospermes. És una hipòtesi força comprovada el fet que l'evolució de les plantes vasculars es va orientar des de les formes aquàtiques fins a les formes terrestres llenyoses. Amb el temps, van anar apareixent estructures complexes per adquirir i retenir l'aigua i aconseguir també una elevada resistència mecànica. Les angiospermes, o plantes amb flors, constitueixen el grup més ampli de la flora actual. S'hi reconeixen unes 300 famílies que comprenen unes 230.000 espècies. Prop del riu, en zones ombrívoles protegides per plantes de ribera, trobem, en periodicitat estacional, representants del regne dels fongs. Aquest regne queda restringit a organismes eucariotes productors d'espores que no tenen flagels ni cilis en cap dels estadis del seu cicle vital. En hàbitats que pateixen un elevat estrès ambiental, determinats fongs s'han associat amb algunes espècies d'algues i han format el fílum dels líquens, grup evolutivament estable i de gran capacitat colonitzadora. En una petita mostra d'aigua existeixen una gran varietat d'espècies animals. En l'actual divisió, aquest regne inclou únicament organismes pluricel·lulars, heteròtrofics i diploides amb cèl·lules funcionalment molt especialitzades. Complint aquests requisits, existeixen un gran nombre d'individus cosmopolites en les aigües dolces que pertanyen al fílum dels rotífers. Un altre fílum animal, el dels nematodes, el trobem representat per aquests organismes que, a diferència dels rotífers, tenen un cos no segmentat i un tracte digestiu complet. També observem alguns membres del fílum més ampli del regne animal pel que fa a nombre d'espècies, el dels artròpodes. El reconeixem perquè tots els seus representants tenen el cos i els apèndics segmentats. Dins d'aquest grup hi ha l'extens món dels insectes, que es caracteritzen per tenir tres parells de potes, un parell d'antenes i el cos dividit en tres parts: cap, tòrax i abdomen. La seva alimentació, considerats com a grup, és extraordinàriament variada.
els mecanismes digestius més generalitzats semblen estar associats amb les espècies omnívores i els més especialitzats amb aquelles que s'alimenten de productes vegetals. Les formes larvàries es desenvolupen en diversos medis. És molt freqüent que se'n produeixi el desenvolupament dins l'aigua, però també hi ha associacions o parasitismes amb altres organismes, a fi d'albergar les larves durant el seu creixement. Durant la primavera i l'estiu trobem amb freqüència femelles del copèpode cíclops, que porten sacs plens d'ous en el primer parell de segments abdominals. En moltes mostres d'aigua també es troben sovint crustacis de l'ordre dels amfípodes en alguna de les fases del seu desenvolupament. Són organismes amb el cos comprimit lateralment i amb el segon i el tercer parell d'apèndics toràcics modificats. En observar els organismes pertanyents al regne animal, és quasi imprescindible fixar-se en el fílum més ben estudiat i conegut, el dels cordats. Tots tenen un cordó nerviós dorsal i simetria bilateral. Malgrat que considerem aquest grup com el més evolucionat, n'hi ha alguns exemples, com és el cas dels rèptils, que ens situen en èpoques geològiques pretèrites en estadis evolutius poc avançats. Les evidències dels fòssils ens demostren que va haver-hi unes èpoques en què els rèptils eren molt voluminosos i dominaven la Terra. En l'actualitat, les formes i espècies dels cordats, en general, són el producte d'una llarga i accidentada evolució. Els mamífers també són inclosos en aquest fílum. Són animals de sang calenta i les mares nodreixen les cries amb la llet secretada per les seves glàndules mamàries. Existeixen uns 20 ordres de mamífers, entre els quals s'inclou el dels primats, que engloba l'espècie humana. Els mamífers, els rèptils i tots els altres éssers dels cinc regnes que hem pogut observar en l'ecosistema escollit no viuen aïllats. Hi ha importants interaccions entre els elements integrants de l'ecosistema que fan que existeixi un equilibri biològic. En aquestes interaccions, en la vida, en el temps i en la mort, hem de cercar el secret de l'evolució dels organismes. En aquest procés, fa alguns milions d'anys, va aparèixer a la Terra una criatura, l'home, amb un material genètic no gaire diferent del d'altres organismes del planeta, però que des de sempre ha estat capaç de reflexionar sobre el misteri dels seus orígens. Avui, malgrat tot, amb la modificació del seu entorn, la natura, aquesta mateixa criatura està començant a alterar aquell equilibri. Sabrà trobar la manera de controlar aquests canvis de conseqüències imprevisibles?
Fins aquí el capítol d'avui. Des de la Universitat Autònoma de Barcelona us agraïm la vostra atenció i us convidem a retrobar-nos la setmana que ve a la mateixa hora. Us parlarem de la secreció gàstrica, un estudi audiovisual. En algunes ciències, com la fisiologia, és necessari l'ús d'animals d'experimentació per a conèixer el funcionament de l'organisme. Malgrat que, en alguns aspectes, els animals poden diferir de l'espècie humana, gran part dels resultats que s'obtenen són extrapolables. En una rata anestesiada es pot estudiar en viu com funciona la secreció a l'estómac. Aquesta secreció pot ser estimulada de diferents maneres o bloquejada per alguns fàrmacs. Es posen així de manifest els mecanismes que regulen aquesta secreció. La realització d'aquest experiment no és difícil, però sí laboriosa. És poc viable per a ser executada pels estudiants al laboratori. Ara bé, tal com s'efectua a la Universitat Autònoma de Barcelona, la demostració permet als estudiants una comprensió fàcil.